Per la vostra tranquil·litat, perquè a més porteu una torxa pesant, us llegiré un manifest que no discrepa massa de l'oficial de les torxes, però he demanat una mica d'autorització per posar-hi quelcom de collita pròpia. En Lluís amablement m'ha donat l'autorització i ara llegiré el que és el meu manifest. Si voleu, teniu per internet el manifest oficial de les torxes. Marxa de les torxes, 10 de setembre del 2017. Amigues i amics, ens trobem en el moment final d'aquesta marxa reivindicativa que, igual que en anys anteriors, ha tingut lloc avui en diferents poblacions de Catalunya, potser també de Països Catalans. Cal dir que la d'enguany és una edició amb un especial significat, i ho és per tres raons: les del passat, les del present i les del futur. Les raons del passat les hem de trobar en els constants desitjos del poble català pel que fa a la llibertat, que reclamem amb força des de fa almenys 300 anys. A la justícia social, sempre present, com es veia ja en els foscos primers anys del franquisme amb la vaga dels tramvies a Barcelona l'any 1951. Deu ser la pau i el desarmament, abastament exigits en el referèndum per la sortida de l'OTAN de l'any 86 i en les protestes contra la guerra a Iraq a l'any 2003. Quart, la voluntat pacífica de convivència social demostrada fa ben poques setmanes en moltes poblacions catalanes. Coneixem també les raons del present, que es fan clarament visibles després de la del passat, en la voluntat de deixar enrere 40 anys de dictadura i, atenció, 40 anys de més que dubtosa democràcia, i d'abandonar igualment les discriminacions rebudes constantment per aquest país pel que fa a la llengua, a la cultura, a les infraestructures i, sobretot, a la dignitat d'un poble que ha vist rebutjat el seu estatut de l'any 2006, aprovat ben majoritàriament. I entenem també com a raons de futur les que es començaran a visualitzar pel juliol de l'any 2010 i que s'han anat reiterant cada any per l'11 de setembre i que culminaran el proper dia 1 d'octubre amb la celebració d'un referèndum que deriva del principi de subsidiarietat, que representa una perfecta expressió dels drets dels pobles a l'autodeterminació i que, naturalment, és del tot legítim. Hem de desitjar que aquest referèndum, en el supòsit que el seu resultat sigui favorable a la independència, permeti generar les estructures i els continguts d'un nou país, naturalment d'una nova república, que ens allunyi de les desigualtats, dels exèrcits, de les especulacions i de les discriminacions, i vesteixi el més aviat possible les estructures cooperatives d'estat del benestar, de cura ambiental, d'acolliment als nouvinguts i de solidaritat internacional pròpia de totes les societats amb consciència i sentiments. I com és de suposar, aquests objectius els haurem d'assolir sempre i incondicionalment amb actituds i accions pròpies de la no violència, que, com és ben sabut, comprèn les accions de desobediència civil quan facin falta. Amb il·lusió i sense perdre mai l'esperança, seguim les marxes cap a uns propòsits que no poden mai decaure. Visca Catalunya! Visca Catalunya!